momento. Esto no es tan sencillo como parece. El documento está en... en la pieza de convicción número 5, ahora voy a indicar el escaneo. El fiscal continua fent preguntes a Gemma Montull per indagar més a fons qüestions sobre aquest finançament que ha reconegut que avui ha rebut Convergència Democràtica. Gemma Montull també ha reconegut que es van elaborar factures falses per justificar aquests moviments en efectiu davant d'Hisenda. I amb tot, Gemma Montull, però, no ha donat cap nom de qui serien els responsables d'aquests cobraments per part de Convergència. Continua, quan passen 11 minuts de les 2 de la tarda, aquesta declaració de Gemma Montull que ha començat a la 1